Bé, bona tarda. Bona tarda a totes i a tots. Iniciem la sessió de la tarda del 16è Congrés d'Història de Barcelona, la taula rodona, en aquest cas, arxius, investigadors i ciutat. Bé, després us passaré a presentar les persones que m'acompanyen a la taula. Només m'agradaria que abans fer una breu referència que aquest congrés neix també del projecte que hem endegat l'Arxiu Municipal de Barcelona, que s'ha dut a terme al llarg d'aquest any en relació a la commemoració de les primeres eleccions dels 40 anys, les primeres eleccions als ajuntaments democràtics, que s'han organitzat exposicions, jornades amb els centres d'estudi, taules rodones que s'han fet als barris, al centre LGTBI de Barcelona, i que ara culmina, una mica seria el colofó d'aquesta commemoració dels 40 anys, amb aquest Congrés d'Història de Barcelona de l'Arxiu Històric. Bé, totes aquestes activitats cal dir que s'han pogut dur a terme en base sempre de la recerca sobre els fons documentals de l'Arxiu Municipal i d'una època contemporània de la nostra ciutat. Vull aprofitar per fer l'agraïment explícit al grup d'investigadors i historiadors de la Fundació. Aquí m'acompanya el Cristian Ferrer, el Francesc Vilanova i la Mireia Capdevila, sense la contribució dels quals no s'hagués pogut dur a terme segurament aquest programa de difusió cultural i científic. Aquest treball ens ha permès, i també els congressos sabeu que estan molt orientats a revaloritzar els fons de l'Arxiu Municipal, ens ha permès redescobrir i exposar testimonis documentals d'una època molt contemporània. Clar, són 40 anys, però aquest matí ho hem pogut veure a l'última taula rodona, que tenim la sort encara de gaudir de la presència dels protagonistes, i això no passa sovint perquè els congressos d'història a vegades són segles enrere i, per tant, ja no existeix ningú d'aquella època. Tenim la sort, doncs, com deia, però ha servit sobretot per redescobrir aquests documents que hem pogut posar a l'abast de la ciutadania, a les exposicions, a totes les activitats de difusió, que han estat doncs, documents textuals, fotogràfics, gràfics, hemerogràfics, audiovisuals, i que han teixit aquest relat del primer govern de la nostra ciutat sorgit de les urnes del dia 3 d'abril de 1979. Com hem dit aquest matí, va ser un mandat que ens ha servit també per redescobrir que va ser potser més important del que semblava a vegades, no? Que avui ho ha dit el mateix Narcís Serra, l'exalcalde de Barcelona, en el sentit que van culminar, o sigui, aquests anys van ser decisius per culminar aquesta Barcelona preolímpica, la Barcelona de la descentralització, de la transformació dels barris, de les primeres manifestacions d'una nova cultura i, en definitiva, d'una generació que va transformar una generació amb uns valors democràtics, catalanistes i emprenedors que van posar la base a la capital del país. Bé, aquesta taula vol ser, per tant, una mirada cap a les fonts, és a dir, els arxius, cap a la recerca, els investigadors i l'objecte o el subjecte, a vegades, que és la mateixa ciutat de Barcelona. Presento els membres que avui m'acompanyen a la taula. A la meva esquerra, la Isabel Segura, és historiadora, ha publicat molts llibres i articles. En destacaria la modernitat de la Barcelona dels 50, Arquitectura industrial del 2010, Barcelona, Chicago, Nova York del 2013, Barcelona, Ciutat de Llibres 2016, Barcelona, Feminista 2018, Barcelona en Construcció, Leopoldo Plasencia 2017, Cuines de Barcelona del 2017, i ha estat, i amb això doncs, també doncs, hem pogut gaudir del seu guiatge a diverses exposicions, una de les últimes que va ser Carme García, que va ser un descobriment molt bonic d'aquesta fotògrafa dona, Carme García des del Terrat, que va ser el 2018. També la lluita per l'oportunitat de viure del 2010 i etc. En Ramon Albert i Fogueres, doncs ja el coneixem
molts dels presents, ha estat director de l'Arxiu Municipal de Girona, arxivent cap d'aquí de l'Ajuntament de Barcelona, subdirector de general d'Arxius Gestió Documents a la Generalitat de Catalunya, director general de l'Escola Superior d'Arxivística i Gestió de Documents i actualment doncs, és el president d'Arxivers Sense Frontera Internacional i membre del Consell Assessor Internacional del Centre Nacional de Memòria Històrica de Colòmbia. Bé, no m'allargaré més, però també doncs, ha estat president de l'Associació d'Arxivers, fundador d'Arxivers Sense Fronteres i un llarg etcètera. Però també, diguéssim, amb aquest doble vessant d'arxiver i també d'historiador, ha estat, com abans també en parlàvem, director de l'Institut Municipal d'Història de Barcelona, ho va ser des de l'any 92 al 97, i ha coordinat diverses exposicions i publicacions, per exemple, als barris de Barcelona i l'Enciclopèdia Barcelona. Noli Cabezas és llicenciada en Història per la Universitat de Barcelona, on també ha cursat el màster d'Estudis Històrics i on va començar a especialitzar-se en l'època de la transició i el món actual. Actualment està en la fase final de redacció de la seva tesi doctoral que se centra en el paper de la dona catalana en la política municipal. Destacaria, doncs, hi ha moltes ponències, però majoritàriament doncs, sempre s'ha centrat en justament amb els temes que ara us comentava, la història de la dona, la transició a Espanya i el paper de la dona doncs, durant aquests últims anys. A nivell internacional, cal dir que va efectuar una estada predoctoral a Roma, on va consultar arxius, i això també doncs, fa molt interessant el seu currículum, els arxius del Partit Comunista i de la Democràcia Cristiana. Va rebre una beca també el 17 de l'Hospitalet sobre la història justament de les eleccions municipals des dels seus inicis fins a la Guerra Civil, història del municipalisme a l'Hospitalet del Llobregat. I Cristian Ferrer, en aquest cas, és doctor en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona i professor d'Història Contemporània i Història Econòmica a la mateixa universitat. Les seves línies de recerca versen sobre la història social i la història de l'antifranquisme a Catalunya, particularment en els sectors tradicionalment considerats secundaris en termes de conflictivitat social. Destaca el seu interès per les protestes camperoles, la mobilització obrera fora del cinturó industrial barceloní i qüestions relacionades amb la politització popular, i les pautes de sociabilitat obrera durant el franquisme. És membre del comitè de redacció de la revista Nuestra Història i autor dels llibres de diverses publicacions com Lluitadors quotidians del 2014 i Sota els peus del franquisme del 2018. En l'àmbit de la difusió, doncs, com ja he esmentat al principi, hem tingut la sort de treballar plegats en aquest projecte d'exposicions, sobretot doncs, en els barris de Sants, de Gràcia i de Nou Barris, sota el títol Barcelona 1979, la democràcia des dels barris. Molt bé, doncs jo el plantejament que volia fer seria el següent. Treballaríem a partir de tres àmbits, que seria l'accés als arxius, per una banda, per la investigació, un segon àmbit que seria l'oferiment dels serveis dels arxius per la recerca i el tercer i últim, l'evolució dels arxius per al coneixement de la ciutat. Bé, si us sembla, doncs començaria el primer i els hi faria una sèrie de preguntes a tots els membres que m'acompanyen avui a la taula. Sobre l'accés i els arxius, se n'ha parlat molt i sobretot els professionals de l'arxivística i també els investigadors han parlat de les limitacions i les dificultats de l'accés per certes èpoques de la nostra història, sobretot pel segle XX, concretament el tram que va de la Guerra Civil a la transició i als primers anys de la democràcia. Cal dir que fins i tot no cal només parlar del franquisme, sinó que recordem que també en l'època de la democràcia doncs, hi ha èpoques, hi ha encara secretisme no?, d'arxius i documents, com per exemple doncs, recordar els documents que encara estan relacionats amb el cop d'estat del 23F o del terrorisme i els GAL o els casos de corrupció. Aquest fet encara és més greu en particular amb certs arxius de l'Estat, no? Els arxius de les delegacions del govern, els arxius militars.
els arxius històrics de la policia espanyola, que estan al Alcalá de Henares, els arxius dels ministeris, etc. Pel que fa actualment a les lleis, sobretot la llei de transparència i accés a la informació, la llei de patrimoni i de memòria històrica, sovint són limitades o insuficients en el reconeixement de drets universals i democràtics a la informació. Massa sovint els historiadors es troben amb limitacions i llacunes insalvables. No cal dir ja l'anacronisme que encara estem parlant d'una llei de secrets oficials que és de l'any 1968. Bé, la meva primera pregunta seria, en aquest cas, com es fa possible avui el dret a saber i investigar per donar a conèixer una època tan fonamental de la nostra història, de la que versa aquest congrés, i sobretot quina opinió teniu, o si també teniu alguna experiència personal, amb aquestes limitacions, des de cadascú des del seu vessant, a l'accés a la documentació dels arxius. Pot ser, evidentment, com us deia, tant de la transició com de l'època actual. En tot cas, vulgueu, comencem per tu, Cristian. Bé, primerament, gràcies per comptar amb mi, una persona que més enllà, diguéssim, d'aquestes tasques de difusió entorn als ajuntaments democràtics de Barcelona, etc., s'ha caracteritzat la seva recerca per excloure Barcelona del mapa, no? I penso que en aquest sentit potser puc aportar una mica d'informació d'interès de què n'hi ha més enllà de Barcelona, com és l'accés tan desigual que hi ha als arxius d'arreu del territori català, no? En aquest sentit, tot el que fa referència a arxius oficials de l'Estat, no? del que és l'alta política, sí que n'hi ha, a més es ve denunciant de fa molts anys, no? un hermetisme, no? d'accés a una documentació que pot ser, bueno, que és catalogada encara com a confidencial, no? Però des de la meva experiència particular jo no puc dir que això sigui així. En realitat el que m'he trobat ha sigut un accés a documentació, fins i tot documentació que podem considerar sensible, i precisament potser per la manca de criteris molt clars i que són aplicats de vegades arbitràriament. Hi ha arxius que et deixen accedir a una sèrie de documentació que en sentit estricte potser no haurien de deixar-te, i en canvi n'hi ha altres que sí. I això també és un problema, diguéssim. No tinc massa experiència. Moltes gràcies abans per la convidada a participar en aquest congrés. No tinc massa experiència en arxius que no m'hagin deixat consultar, potser perquè no sé què seria primer, si és que ja he orientat les investigacions cap a espais que em permetessin, o cap a temes que em permetessin la investigació, o bé perquè realment el meu centre d'interès no eren aquesta temàtica. Ahir, per exemple, vaig fer una prova. Sabia que era molt difícil d'accedir, s'havia de fer a màximes a nivell del Ministeri de Foment, perquè m'interessava, ja fa temps que m'interessa molt, que seria la construcció de polígons habitacionals durant el franquisme, i m'interessava que havia fet l'Institut, com es deia, Instituto de la Vivienda, era? Instituto de la Vivienda. Instituto Nacional de la Vivienda. Exacte. I, gran sorpresa, vaig enviar un correu, crec que era a les 12 del migdia, l'endemà, abans d'ahir vaig enviar el correu, i ahir em responien amb tot el llistat de, diguem-ne, la documentació que conservaven. Però torno a repetir, potser he orientat les meves recerques des de fa anys cap a temes que o bé documentació textual o bé, diguem-ne, testimonis, podien ajudar-me a seguir la ruta de la investigació. Això són superràpids, jo també en seré. Sí. Em costa ser ràpid, però ho intentaré. No, ràpidament també, que tal qual. Podríem parlar molt i suposo que hi ha l'ocasió de donar temes que per mi són més importants, que és la centralitat dels arxius en temes de drets humans i de l'humanitat històrica, de la recuperació del passat, de polítiques de reparació, que també agafen fins a l'actualitat. No? Així, d'entrada curt, jo veig un problema del tema accés, crec que és un tema resolt, és un tema
que encara actualment jo crec que han xurat, això són negatiu, un aspecte, no? Que et deixi de treure, no? Que, com deia la Cristian, pots trobar una persona, poder per bona voluntat, a vegades per manca poder de criteri, pot deixar veure coses i te'ls mires bé i diries, ostres, això m'ho hauria de deixar veure mai de la vida. Però cada vegada més la gent vigila, perquè sap el perill que corre deixant veure allò que no toca. Jo crec que el problema de fons important és que hi ha una llei de protecció de dades cada vegada pitjor, en el sentit de que no sé fins a quin punt estem les nostres dades personals estan salvades. Jo sé que a casa meva agafes el telèfon cada que truquen i em donessin 2 euros per una empresa que m'ho vendre alguna cosa, us asseguro que no seria aquí, m'estaria a les Bahamas amb unes vacances dels diners que hauria fet. És continu de gent que els pregunta, si vostè com té el meu telèfon? Quan veu que poses molt xulo, pengen molts ells. I els dic, qui els hi ha donat? No? El personal, el mòbil... Per tant, tot això, moltes coses resulta que ens afecten en el tema de l'accés a la informació. Cada vegada el balanceig entre el dret d'accés, la documentació i la protecció de dades, els de protecció de dades han desenvolupat extraordinàriament tota la normativa, els estatuts, els reglaments que vulgueu, no hi ha mil·límetre que no tinguin collat i ens costa moltíssim entrar per aquí. En canvi, la gent de la transparència, els programistes, som tan moderns que no escrivim res. Aleshores, tot és que el dret d'accés, la restricció és l'excepció. Si pot resultar la restricció després és el 80% de les vegades. No hem fet el mateix esforç, crec jo, la gent que creiem en l'accés universal, llevat de casos, justa restricció, només faltaria protecció de dades personals, íntimes, pots acusar la ministra del PP famosa de l'Orange de Cospedal, quan li deien perquè no deixaven entrar els ajuts de l'exèrcit, havia pres 2 frases màgiques per ella, que una era protecció de dades personals i l'altra era la seguretat de les persones i la seguretat de l'Estat, la seguretat nacional. No? Vull dir, per tant, tenir protecció de dades, que és una pedra a l'espardenya, una llei de transparència i que sí, que per acabar de dubar, com deia ara fa un moment molt ben Quim, hi ha la llei de secrets oficials. Però tal cosa és un programa que, mentre tot vagi rodat i vagi bé, va bé, però al moment en què tu vols veure alguna cosa que s'escapa de les mecàniques usuals, tens problemes seriosos. Us acabo amb una anècdota. Jo investigava la figura de l'Agustí Centelles, especialment els fills, que varen fer aquest regalet patriòtic d'emportar-se a l'Arxiu de Salamanca, i el seu llibre, per el preu de la memòria, que els vaig intentar castigar durament, vaig voler també saber del pare, a veure d'on venia tot això i tal. I vaig anar a un arxiu militar, vaig entrar allà i vaig dir-la bon dia, em van dir-la bon dia i vaig dir, mira, vinc a veure tal cosa. I em van dir, digui l'expedient que vol. Si és que si no hi ha un inventari, no ho sé. Em van dir, ah, si vostè no sap què vol, per què ve? Dic, no, jo sí que sí que vull. Jo voldria saber si hi ha alguna cosa a vostè Centella. Si vostè em deixa una guia, un inventari, un catàleg o alguna cosa d'aquest tipus, jo amb molt de gust li diré què vull. I no va haver-hi més perquè no hi havia ni guia ni inventari ni catàleg. Tant, ja, per últim, acabo, una última obstacle, l'opacitat derivada de la manca d'organització dels arxius, que és el cas claríssim en aquests casos, no? I el marxar em va despedir amablement, diem-me, i luego no vaya por ahí diciendo que no l'hemos dejado entrar. Per tant, molt ocupat. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies per convidar-me a participar amb tots vosaltres. Jo comparteixo una mica l'experiència dels meus companys. Jo no he tingut, en principi, cap problema per accedir als arxius que he consultat, suposo que també anava ben encaminada i per tant sabien els fons amb els que hi podia comptar i m'han deixat consultar. El que sí que és cert que a vegades hem tingut així algun problema a l'hora de trobar-nos la persona que tenim davant, que potser no coneix tot el fons que té i et deixa allà davant de la caixa i has de remenar i a veure què trobes, i trobes moltes sorpreses que ells potser, com comentava el Ramon, no les tenien inventariades. Potser l'única cosa és que algunes de les protagonistes de les dones de la transició amb les que treballo tenen l'arxiu personal, que encara no han cedit a cap mena d'arxiu més gran o que el pugui custodiar, i llavors no hi tinc accés. La família a vegades no té espai perquè nosaltres puguem anar a consultar-ho per poder treballar allà, i per tant són fons que sabem que estan a casa, que es poden consultar, però no hi hem tingut accés. I és aquest més o menys el problema d'accés amb el que m'he trobat, que no tot està en un espai que es pugui consultar i per tant és més difícil accedir a elles, a aquestes fonts. Per la resta ha anat tot prou bé. Molt bé. Jo la següent qüestió que volia plantejar als membres de la taula també dic que, bé, que hem assistit en aquests últims anys actuacions d'associacions, de professionals,
historiadors, arxivers, advocats, etc., que han volgut posar a la llum èpoques fosques i sobretot, diguéssim, èpoques amb les quals s'ha vulnerat els drets humans fonamentals. Sembla una mica el que diré, potser contradictori amb el que s'ha dit aquest matí, que semblava que la transició doncs, era més modèlica, i jo crec que pel que fa al tema de la documentació dels arxius encara hi ha moltes opacitats. I bé, una mica aquella imatge que tenim que amb algunes coses s'ha volgut passar a pàgina ràpidament, no?, de la nostra història i no demanar gaire responsabilitats. Recordem, per exemple, que l'ONU reiteradament i no fa per molts anys ha reclamat al govern espanyol que revisi els crims del franquisme i les actuacions que s'han pres algunes ja en l'època de la transició. Bé, en aquest cas, jo la pregunta que formularia, si us sembla, seria doncs, una mica com veieu vosaltres, com a historiadors, com a arxiver, aquest moment en el qual doncs, va haver-hi aquest pacte, no? Vull dir, sembla que van haver-hi, bueno, jo aquest matí escoltava tots i constatava que hi havia un pacte perquè tots parlaven molt bé d'uns als altres i ningú posava cap element crític, no?, de com es treballava en aquell moment. Bé, una mica, si també, doncs, en fi, vull dir, podem seguir parlant una mica d'aquest accés a la informació i de, sobretot, a partir de l'accés, de quina manera hauríem de tenir present que encara doncs, bueno, hi ha molts elements d'aquesta època que estan per reparar, no?, de les víctimes, dels arxius policials, no?, que doncs, hi ha encara molta hi ha historiadors que han manifestat veritables problemes per accedir als arxius de la policia, i per tant doncs, una mica lligar-ho amb aquest tema, no?, que després parlaríem una mica també del tema de la memòria històrica. Me cal recordar que encara a hores d'ara no tenim cap investigació, no?, sobre la història de la policia en aquest país. No? Això té a veure, com molt bé indicaven les altres companyes i que jo subscric, no?, tota investigació va calanitzada a un lloc on prèviament ja saps que podràs anar gratant i per tant, diguéssim, aquests problemes d'accés a la documentació diguéssim, no hi seran perquè prèviament ja ho has tingut en compte, no? Sí, de fet, jo crec que en el moment de la transició en el qual jo no sé si n'hi havia un pacte secret o no secret sobre tot això i en tot cas si el pacte no es va fer potser posteriorment, no?, de aquesta transició que en realitat s'inventa, no?, als anys 80 i 90, però sí que n'hi havia una consciència per part de l'elit política que està al capdavant dels governs, en què hi havia una sèrie de documentació que era incòmoda, no? I crec que de manera molt nítida aquella directriu de Martín Villa ordenant, no?, una circular ordenant destruir tots els arxius de Falange, en el qual diguéssim, estan tots els rastres, no?, d'aquesta repressió bestial, no?, a mesura que es va ocupant el territori, i en la primera, en la immediata postguerra. Clar, jo crec que la destrucció d'aquests arxius, que d'altra banda podem considerar com un autèntic crim, no?, des del punt de vista de l'accés al passat i sobretot per conèixer el que va passar, doncs, bueno, què té a veure amb tot això. Jo m'he trobat amb un cas que deriva d'aquesta qüestió i era que a mi m'han negat accés a documentació alegant-me que no existia. Això crec que és molt comú. També voldria comentar-ho a la resta de la taula. Dir, no, això no existeix perquè es va cremar la guerra. No, és que jo estic parlant-li de la transició. Ah, aleshores Martín Villa va ordenar destruir-ho. En fi, que la destrucció, aquesta suposada destrucció de tots els fons de Falange, locals i provincials, que després d'altra banda han anat apareixent, per tant no es van destruir tots, que d'alguna manera algú podria haver interpretat també de destruir els fons de govern civil, en tant que el governador civil també és jefe provincial del moviment, etcètera, etcètera, no? I després, gratant una mica, te n'adones que està allí i que n'hi ha coses i que d'entrada et diuen que no hi són perquè va haver una voluntat política de que no hi fossin, però després veus que també que n'hi ha límits en la destrucció. Hi ha una gran centralitat dels arxius, si es fes bé hi ha una gran centralitat, el problema és quan no es fa bé, no? És veritat el que deia en Cristian ara, que la meva experiència, sobretot a Girona més que a Barcelona, sobretot a Girona, que era un espai més reduït on podies tenir una certa influència i intentar amb contactes als llocs,
hi ha hagut una destrucció sistemàtica, a vegades capritxosa. Han quedat unes coses en un lloc, altres han desaparegut, per exemple, el Govern Civil de Girona, varen quedar coses, però hi ha hagut una destrucció sistemàtica. Com deies molt bé, Martín Villa, Falange, però no tan tard, encara quan el senyor Felipe González va abandonar el govern l'any 90, no sé què, 96, va dir que no queda nada en els despatxos, va tenir molt clar que es havia de netejar despatxos perquè la destrucció dels documents és la impunitat, no? Les transicions polítiques pacífiques, i no estic a favor de les violentes, tenen generalment un dany col·lateral, que és els arxius. Per exemple, a l'Europa de l'Est, doncs, saltar a l'Ocea de Cesco i l'endemà al dematí un nou govern s'emparava dels arxius de l'Stasi a Alemanya, de la Securitat a Romania, és a dir, hi havia una actuació ràpida de recuperació, i si sé que en cap cas que estic demanant que aquí hi hagués hagut garrotades, eh? Alguna hi podria haver-hi hagut, però no va haver-hi cap ni una. Què va passar? Aquestes transicions porten que les persones que estan ubicades a llocs de poder segueixen en el nou poder i tenen tot el temps del món per originar destruccions. L'estat espanyol hi ha la trista costum, quan es mira Amèrica Llatina, de mirar-se'ls amb un somriure i perdonar-los la vida. I en aquests moments, Argentina dona 30 voltes a Espanya en l'acte exemplaritzant de recuperació de la memòria. Jo he tingut aquests dos últims anys el plaer, i encara el tinc ara, perquè encara hi col·laboro, de col·laborar primer amb el Centre Nacional de la Memòria Històrica de Colòmbia i ara amb la Jurisdicció Especial per a la Paz. No n'oblidem, és un tribunal penal que jutja FARC, exèrcit, paramilitares, autodefenses, i ho estan fent superbé. És a dir, els criticarem, ens en fotrem, diguem aquests, no sé què, els d'Amèrica Llatina, però tota aquesta gent han posat els arxius al centre de l'actuació, sabent que sigui una transició política clàssica, sigui una transició tan peculiar com la colombiana, que és d'un... Mentre hi havia una democràcia consolidada, hi havia un conflicte armat obert amb 100 milions de desplaçats, 200.000 desapareguts, amb unes xifres aterridores, però han sabut situar els arxius al centre. El nostre avís, dissortadament, no només perquè fos una transició pacífica, perquè si hi havia voluntat política, passa que en aquell moment el discurs era la reconciliació i no en farem mal. I els que marxaven del franquisme s'anaven molt contents perquè no els hi passava res, i els que arribaven estaven molt contents perquè hi havia una democràcia. I això va portar com a resultat, ara ho podem mirar en perspectiva històrica, doncs en el cas dels arxius, hi ha hagut un període en què s'ha pogut fer depuracions que han portat a la impunitat, o bé encara, polítiques, podíem parlar molta estona, tota la dificultat d'accedir als arxius militars, ja no t'explico dels serveis d'intel·ligència i contraintel·ligència. Si veiéssim, ara més veiem de tantar una espurna perquè algú fa l'idiota, toca un peu de poll d'algú i surt a la televisió com ara aquest Villarejo, no? Però darrere, pobres de nosaltres, si tenim la poca fe que tenim en algunes coses, més faltaria que sapiguéssim el que hi ha darrere d'aquests serveis d'intel·ligència i contraintel·ligència, em sembla que perdríem la fe en gairebé tot. Vull dir que són arxius que ni hi ha control democràtic, ni hi ha cap control sobre aquest això. I què ens porta? Ens porta, doncs, aquests moments amb unes impunitats encara que, però a l'any actual, vull dir, ja no cal mirar a la Guerra Civil, molt punyents. Bueno, jo aquí no puc afegir molta cosa perquè, com he dit abans, com la meva recerca sempre ha estat adreçada cap a arxius que sí he pogut consultar, sí que puc transmetre el testimoni de companys que sí que s'han vist que no han pogut accedir a l'arxiu, per exemple, de Governació Civil, però que han anat un altre dia, han trobat una altra persona i s'hi han pogut accedir, que a vegades això passa, que segons qui ja no et deixa entrar o et diu que aquest material no hi és perquè no existeix, però quan hi tornes, han canviat la persona i apareixen aquelles caixes que sí que han pogut consultar. Molt bé. Passaríem al següent bloc, que seria sobre els instruments, els recursos i els materials que hi ha als arxius. En aquest cas, hi ha hagut informes internacionals que s'han apuntat, no?, com un terra cognita de... que es va fer l'any 2016, que apuntava una mica, des del punt de vista dels investigadors, també, doncs, quins eren els problemes que havien detectat en les seves recerques en quant a les facilitats o els inconvenients, també, diguéssim, que hi havia dels arxius, no? Posava manifest, doncs, els instruments de descripció, els accessos via catàlegs en línia, via portals, tot això. Bé, en aquest cas, jo el que vull
plantejar com una primera pregunta seria, ja dic, relacionat molt amb els mitjans, amb els instruments de recerca o de descripció, de recuperació, els inventaris, els catàlegs, etc., que abans una mica ja en Ramon ho ha apuntat, com valoraríeu, amb la vostra experiència, aquesta facilitat de consultar els arxius a través dels instruments, no? A través de tots aquests instruments que deia, els catàlegs, els inventaris, etc. No? I una mica també doncs, m'agradaria que si algú té experiència en quant doncs, a documentació més recent, en el sentit doncs, si està també doncs, igualment inventariada, si hi ha més dificultats, perquè potser els pergamins del segle XIII estan molt ben catalogats i potser la documentació de fa doncs, 20-30 anys doncs, és on realment hi ha una mancança més d'instruments. Això no sabria dir-te. El que sé que, com comentava ja abans, que molts cops depèn de l'arxiver. No? Tu no saps, tenen un catàleg en línia on hi ha un fons de classificació, però que és molt genèric, que és totalment insuficient, i intueixes que allí pot haver alguna cosa d'interès, llavors escrius. No en tal? Perdó. Llavors escrius. Llavors és quan et detallen amb molta més precisió el que n'hi ha o el que deixa d'haver. Però clar, això t'has de trobar amb l'arxiver que domini molt el tema. Però jo en general, en els catàlegs que he pogut consultar d'institucions públiques, estem parlant, perquè això també és una qüestió que podríem dir, no? Parlava el Ramon del control democràtic dels arxius i hom esperaria, no? que el control democràtic fos precisament dels arxius públics, no? I realment on més transparència m'he trobat precisament és en arxius de fundacions, de partits, de sindicats, etc, etc, on hi ha tot, no? I en aquest sentit això, per part dels catàlegs generalment et serveix per fer-te una idea molt vaga del que pot haver, i per això ha d'haver molta intuïció per part de l'historiador de si allò vol dir que allí pot haver alguna cosa que et pot interessar, i després de la resposta que hi hagi per part de l'arxiver. Ja dic, el problema més gran penso que molts cops has d'anar fins al lloc de l'arxiu i per tant molts cops fas el càlcul de dir si no sé segur que trobaré informació, potser no hi vaig. Per tant, el sistema de descripció, per la meva experiència, prou deficient. Sí, ara sí. Salutacions a totes bibliotecàries, arxiveres, arxivers, bibliotecaris que al llarg dels anys que he circulat per aquests espais m'han ajudat de manera profunda i m'han orientat a la recerca malgrat tots els nivells de catalogació que cada època ha tingut. L'accés a la documentació, i empalmo amb el tema d'abans, però des d'una altra perspectiva. Jo crec que hi ha en els arxius que hi ha accés lliure una dificultat, i és l'accés a la documentació no catalogada. Hi ha diversos arxius que tenen fons no catalogats i que no et permeten la consulta. Arxius públics, parlo. Per tant, això crec que és un gravíssim problema a l'hora que vols abordar un tema. No és la primera vegada que m'ha passat diverses vegades. Per tant, encara en els arxius públics hi ha documentació sense catalogar que no es permet la consulta. No cito arxius, però hi ha alguns arxius. Segon tema, els instruments de descripció. Ahir també vaig fer la cerca. Per exemple, un tema que porto anys investigant, que seria el tema de feminisme. En el cercador dels arxius municipals, el Mediacercs, vaig introduir la paraula feminisme. Només hi ha 7 entrades. Vaig introduir la paraula violacions, 5 entrades. I una d'elles era per violacions al dret de la propietat i l'altra era per no sé què. Feminicidi, una, violència contra les dones, 4 entrades. Què ens fa pensar això? Que realment els nivells de descripció en aquests moments no s'adequen, diguem-ne, al... Clar, perquè la paraula feminisme no és una paraula que ens haguem inventat fa 15 anys. Hi ha llibres publicats a Catalunya en català que ja utilitzen la paraula feminisme i situa Dolors.
Montserrat, que té un llibre sobre feminisme a principis del segle XX. Llavors, clar, caldrà d'alguna manera també ajustar els descriptors a temes més contemporanis. És a dir, com incorporem tot això? No és veritat que en els arxius municipals només hi hagi 5 o 7 documents sobre feminisme. I aquí sí que crido l'alerta, perquè ens fa, òbviament, per sort, encara hem d'anar als arxius i preguntar, escolta, només hi ha això, hi ha més cosa? És a dir, que els arxius en línia moltes vegades t'orienten, però realment, i torno a insistir sobre aquest tema, és a dir, cal també ajustar, diguem-ne, els nivells de descripció a relats històrics que ens interessen de plantejar. Hi ha més temes, eh? Bueno, jo, per afegir algun més del que han dit els meus companys, sí que vull parlar de la meva experiència amb els arxius en línia, que ha estat molt bona, perquè treballant amb el butlletí oficial de les províncies no m'ha calgut desplaçar-me de casa per consultar la informació que jo necessitava, i amb un clic he pogut accedir a les llistes electorals, a cartells d'aquell municipi de les eleccions. Per tant, això sí que m'ha servit i crec que és una eina de recerca que cada cop està funcionant millor. Sí que és cert que a vegades en altres arxius, amb la descripció que fa del document, no acabes de tenir segur si val la pena o no val la pena, t'acabes arriscant i potser no és el que esperaves, però com ha dit la Isabel, sempre hi ha alguna bona bibliotecària que t'acaba orientant, t'acaba ajudant, i això també és d'agrair. Sí, també que és cert que moltes vegades, sobretot els arxius comarcals, costa més fer les recerques perquè triguen més en contestar, i sí que et trobes una mica com dient, bueno, m'arrisco a anar-hi, no, sí... Bueno, a vegades això de l'arxiu en línia ens ha acabat solucionant alguns problemes. El tema de catàlegs i instruments de descripció jo crec que s'ha millorat de manera significativa, poder perquè alguns que ja tenim alguna edat hem viscut venim d'on venim, no? Jo recordo quan vaig prendre possessió de l'any, bueno, amb els ajuntaments democràtics, i en Quim Nadal demà farà la conferència, no recordo malament, de Calenda d'alcalde de Girona, no hi havia res organitzat, era un desori, anaves a l'arxiu i si l'arxiu era de bona voluntat et volia guiar, et guiava. I a partir d'aquí, jo, aquesta mateixa situació la vam trobar l'any 87 a Barcelona, quan vaig començar a treballar amb el projecte d'ordenació d'arxius, amb un grup de companys vam trobar escampades per les dependències municipals 33 quilòmetres de documents, que ara vam anar repatriant cap a l'arxiu administratiu. Alguns companys aquí presents se'n recordaran de l'epopeia d'anar oficina per oficina trobant documents de 1850 que s'estaven als soterranis de la plaça Sant Jaume o s'estaven en una oficina o la línia del metro que estava aturada, doncs hi havien posat prestatgeries un. És a dir, hi ha hagut una acumulació, i això què vol dir? Això va una cosa que faig en broma, i la dic alguna vegada aquesta broma, la professora d'arxiver és l'única professora del món que el dia que prens possessió hi ha 500 anys de feina pendent, no? Perquè has de tornar enrere. Jo vaig arribar a Girona, l'arxiver que hi havia em va dir, mira, aquí tens les claus, aquí hi ha un bagul, hi ha pergamins, els llibres d'actes comencen a 1200, em va demanar, va dir, que tinguis molta sort, nano, i va marxar i et va deixar de tan feliç, no? I va ser el bateig, és quan aprens arxivística a tota velocitat. Ho dic perquè, mig fent broma, portem una cosa que Amèrica Llatina és una expressió molt maca que diu fondos acumulados. No? Clar, fondos acumulados, l'Ajuntament de São Paulo té 200 quilòmetres de fondos acumulados. I l'Ajuntament de Quito té 22 quilòmetres de fondos acumulados, però això no en tenia 33. Vull dir que el que deia l'Isabel ara, i el que també en certa manera la Noli, tenen raó. És a dir, encara et trobes amb molts fons que et diuen, ui, estan sense classificar, estan sense organitzar, i aquell principi sempre de prevenció, de dir no es pot tocar fins que no estigui organitzat. Això té una part de seguretat, però també una part de malfiança, que a vegades podria valer la pena que l'investigador de confiança en una sala ho pogués consultar, encara que fos. I ara s'ha creat aquesta prevenció de dir no, fins que no estigui ben organitzat, vostè no pot consultar-ho. Què passa? Que el nombre de quilòmetres de documents és directament proporcional en negatiu al nombre d'arxivers en disposició de fer-ho. Però l'assignatura pendent és brutal. Que hi ha llocs com l'Arxiu Històric de la Ciutat, l'Arxiu Administratiu de la Junta de Barcelona, el contemporani d'ara, s'ha fet una feina brutal, extraordinària, vull dir, aquí s'ha de fer justícia. Clar, tu pots venir ara i aparèixer del món i dir, ja em mancances, i amb tota la raó, eh? Però també hem de mirar del passat convuls i complicat que venim, on de veritat hi havia unes acumulacions de documentació extraordinàries. I per acabar, hi ha també un altre element a tenir present, deia ara d'internet, és clar,
Internet s'hi van posar moltes coses, però en aquests moments se m'ha agradat idea una estadística que hi ha gent que investiga bàsicament per internet o pensa que pot investigar des d'internet, sembla que hi ha el 8% del patrimoni documental català i n'hi ha un 92% que no està posat. Per tant, a l'arxiu hauria de seguir anant igual, que hi ha gent que ho desconeix això, fan llibres i mires, busques una nota a peu de pàgina que citi un arxiu i no en citi un, ha treballat en premsa i en internet, pensant aquesta idea de que Google arriba a tot, no? I per últim, també una cosa que hauríem de corregir poder una miqueta ara, és que dins de la professió, amb la nova tendència de la gestió de documents, què ha vist la professió? Que si vol guanyar espai, prestigi, presència, el futur quin és? La gestió dels documents. Per això ja estan, els eixos administratius poden estar més ben arreglats que els històrics. Què vol dir això també? Que la balança que podria ser l'arxivístic entre la part històrico-cultural i la part jurídico-administrativa ara tombat molt cap a l'altre costat. Jo veig els estudiants de la universitat, el 92% volen ser arxivers, gestors documentals, documents administratius, i si ara diguessis, els enviaries un document del segle XVII, el 90% tindrien problemes seriosos per llegir una sola línia. I això sí que poder també és un tema d'avís que hauríem de reequilibrar una mica aquesta situació i seguir pensant en els arxius històrics en clau de futur, no tant en clau de passat, sinó en clau del potencial d'investigació que tenim. Molt bé. La següent qüestió és també, bastant en relació al que estem comentant. Semblaria ser que la recerca, cada vegada, constatem, no sé si això ho compartiu, que s'utilitzen menys fonts primàries, no? És a dir, que es va menys als arxius i que potser ha disminuït la presència, no? O sigui, constatem que hi ha menys estudiosos que estan a les sales de consulta dels arxius. Això ens portaria a fer diverses reflexions, no? De dir, quines fonts i quins recursos utilitzeu avui en dia els investigadors i els historiadors, no? Les fonts primàries. És veritat que cada vegada més la presència d'internet, dels catàlegs, dels arxius en línia, ha afavorit bastant això, però també potser és un perill perquè, i això sempre ho advertim, que no tot està en el catàleg. Això que deia ara la Isabel té tota la raó, però esclar, vull dir, segurament hi ha molta més documentació, el que passa que el ritme d'introduir els pressupostos, per cert, vull dir, el tema dels recursos, que també potser això, si us sembla, algú podria comentar-ho, és a dir, el pressupost de digitalització dels arxius és encara molt baix en comparació a les necessitats que hi ha de tenir-ho tot molt més accessible, i en aquest cas, també una mica volia comentar això, de dir, a veure, com és que potser aquesta recerca està canviant, realment veieu la necessitat d'encara de ser presents als arxius, als investigadors, perquè, com comentàvem, encara hi ha moltes capses per obrir. I, una mica també, si coneixeu la tendència internacional, a mi, per exemple, em va sorprendre que els arxius nacionals de França, Anglaterra, hi ha molta gent, segurament hi ha molts genealogistes, aficionats, però estaven plenes, no? I això potser contrasta una mica amb el que a vegades trobem la tendència general al nostre país. No sé si... Jo desconec, però el que sí que pot ser que n'hi hagi i que s'ha de tenir en compte és que hi ha hagut una precarització molt gran de tot el que té a veure amb el món de la recerca. I això pot ser que tingui, que expliqui en part aquesta intuïció, no? Que deies que tampoc teníem dades per jo ho desconec, perquè més enllà de la meva pròpia experiència, que és relativament curta, que potser sí que hagi portat a molta gent que faci recerca basada en qüestions bibliogràfiques, qüestions historiogràfiques, d'interpretació, no? I que, per tant, amb estudis ja fets, que es poden fer des de casa, o es poden fer des de biblioteques, es poden fer des de llocs més centralitzats, no t'has de patir el territori per fer consultes. Això d'un costat, i després de l'altre, i relacionat amb això, el tema de l'accés als fons, els que hi hagin, a nivell online. Clar, si ets un historiador, un investigador sense recursos, què és el que hi ha? En aquest sentit, no? I encara sort que, no, que pots accedir a certa documentació, encara que per bé que parcial, per d'accés a aquests documents. De totes maneres, el tema de la digitalització, i potser la resta tindreu més experiències al respecte, que s'han fet treballs formidables, no? El portal Pares, n'hi ha molta documentació de la Guerra Civil, no?
tot aquest l'arxiu de la Comintern, no? De la FIA, que també van desclassificant documentació, estic parlant de grans arxius i que els pots consultar des de casa i que amb el Google Traductor, pues, al final, sí, jo no sé rus, però bueno, que al final t'aclareixes, no? Doncs està molt bé, però clar, a mi la sensació que em dona és que això té un cost brutal per a uns arxius, els de casa nostra, que en general sempre que vas als arxius et diuen que oh, és que si tinguéssim més personal podríem catalogar això, ah, és que si tinguéssim més personal, en fi, podríem fer moltes coses i bona part dels recursos em dona la sensació que es van destinats a fer aquestes digitalitzacions que sempre són molt parcials. Has donat la dada del 8% del patrimoni, que em sembla molt, molt revelador i que a més va molt lligat a unes modes historiogràfiques determinades. Fa uns anys, amb tot el tema de la memòria històrica, doncs es va digitalitzar moltíssima documentació, que està molt bé, de la Guerra Civil, de la Segona República, però bueno, al final acabes fent la tria, no? I com no es pot digitalitzar tot i a més mantenir-ho online i a més afegir que ara surti tot el tema de la petjada ecològica que n'hi ha, no? Diguéssim, de tot el tràfic de dades online, però en fi, també és una qüestió a replantejar-se. En la teva línia, seguint una mica el fil, has parlat de que el pressupost de digitalització en els arxius municipals és baix. En general. En general parlaves. Però una mica amb la línia del que ell apuntava, coincideixo plenament, és a dir, potser que és molt costós a banda de la petjada digital, també caldria tenir present que potser jo noto com un cert desequilibri. No sé si els números són reals o no són reals, perquè no els tinc. Però diguem-ne que s'ha abandonat una certa catalogació, malgrat que s'ha catalogat moltíssim, però que s'ha, diguem-ne, que ha baixat com el ritme de catalogació i que en canvi el pressupost dedicat a digitalització s'ha incrementat. Certament la digitalització depèn molt dels criteris del moment i el que s'està digitalitzant potser la persona que està investigant en aquest cas no li interessa. Per tant, diguem-ne, la meva proposta seria, com he dit des del primer moment, és a dir, cal catalogar per saber realment què tenim en els arxius, perquè si no és molt difícil posar-te a investigar. I lligant amb el que deia la Noli, m'ha interessat molt quan parlaves que hi ha molts arxius que encara es conserven, diguem-ne, a nivell privat i que ara potser entrarem després, no, en sí, aquest tema. Bueno, sí, és un tema que crec que d'alguna manera s'ha de fer un esforç per recuperar tots aquests arxius, perquè aquests arxius, el destí majoritari d'aquests arxius, probablement una part passarà, diguem-ne, en algun arxiu, depèn de la, diguem-ne, de la sensibilitat de la pròpia persona o de les persones hereves, una part pot desaparèixer, una part molt important, i a aquest nivell jo també faria una crida als arxius, en aquest cas municipals, intentar estar molt a l'aguait d'aquests fons que encara es conserven a mans privades però que ens poden aportar també de la història més recent documentació importantíssima, no només a nivell gràfic, perdó, no només a nivell textual, també a nivell gràfic. I per tant, caldria, i especialment en el cas de Barcelona, jo crec que el sector dels arxius de districte serien com els que haurien de parar, a banda també dels centrals, molt les antenes en recuperar. Perquè tu has citat abans la Carme García, una fotògrafa, i és dels pocs fons de fotògrafes dels anys 50 que es conserva a la ciutat. I va ser una gestió que es va fer des del fotogràfic per recuperar-lo. És a dir, crec que cal recuperar aquests fons perquè si no continuarem tenint moltes mancances d'aquest període. Jo seguint la línia dels meus companys, sí que el pressupost per la digitalització dels documents és baix, però sí que m'agradaria explicar-vos una cosa que en la nostra recerca ens ha passat i ha estat molt positiva, perquè jo treballo en l'àmbit del municipalisme a tota Catalunya i a les eleccions del 79 un municipi de Ponts va presentar una llista integrada únicament per dones. Quan vaig veure això vaig pensar, ostres, hauré d'anar fins a l'Arxiu Comarcal de Lleida per poder consultar aquesta informació. Però vaig començar a navegar per internet i clicant, vaig arribar a la web d'aquest ajuntament i clicant, vaig veure que hi havia tot el llibre d'actes
digitalitzat. Per tant, a nosaltres ens ha suposat poder consultar tota aquesta legislatura formada d'un ajuntament de dones sense sortir de casa, que és una font primària i que estava a l'abast de tothom. Per tant, crec que, seguint els meus companys, hem d'invertir en poder posar els documents a l'accés de tothom, però que tampoc s'han de deixar de visitar els arxius perquè a vegades et trobes sorpreses remenant les caixes. Sí, sobre això, personal recursos. Personal manca moltíssim, eh? Vull dir, els arxius i els arxius són molt rares. L'arxiu segueix sent un lloc unipersonal, és a dir, un arxiu, un arxiver. Per tant, vol dir, quan estàs malalt, fotuda. Jo quan feia la tesi anava als arxius comarcals i prenia confiança, em deia, me'n vaig a esmorzar, vens amb mi o tenc-ho? Bueno, no aprofito per anar a esmorzar, ja havia esmorzat, però esmorzaré una sola vegada, no? I en un moment hi havia una mancança absoluta, després es va intentar pal·liar i se'n resol en part, però encara segueix sent molt. Un arxiu, un arxiver, què vol dir? Amb una arxivística que ara n'és polièdrica, una ciència polièdrica, on has de tocar tecles de gestió de documents. Gestió de documents electrònics és tot el tema de la preservació digital, que no té temps de parlar de tot el repte de l'obsolescència tecnològica, de l'evolució dels formats, la migració, món brutal. Al costat de l'atenció als fons històrics, tots els temes de memòria, de patrimoni, de transparència. És a dir, cada vegada més l'arxivística ha de tocar més tecles i a menys persones per fer-ho. Què ha de fer el que està a l'arxiu? Prioritzar el que pugui, d'atendre el públic. Jo al principi, quan ets jove, com jo vaig començar a Girona, era molt maco, feies de tot. Obries la porta, organitzaves l'arxiu, feies les fotocòpies, atenies els investigadors, feies l'arxiu fotogràfic, transcrivies pergamins, molt maco. Però clar, és molt maco quan tens 20 i escaig d'anys. I ho aguantes uns quants anyets i fas el que pots. Però això no pot ser el sistema que una persona dediqui del 8 del matí a les 10 de la nit a treballar per poder aguantar una institució, que és el que passa en molts llocs. Probablement els dos, també els pocs llocs del món, la gent fa més hores que li toca, més hores que un rellotge, és el transit. O la gent no mira mai el rellotge i va aguantant les hores que pot. Ho dic perquè hi ha una situació pendent. Digitalització. Hi ha poc diner, però a vegades es gasta malament. És a dir, arxius desorganitzats es digitalitzen amb la estúpida idea que digitalitzats es poden posar en ordre. Això, que sembla una absoluta bestiesa, i la gent ho segueix fent sense cap mena de problema. Per tant, què vol dir? Els hem d'organitzar, aquests els hem de digitalitzar i posar-los a la xarxa, perquè això és els criteris i se calen fa patiment, perquè avui dia hi ha cercadors, hi ha molts sistemes, models de metadades, és a dir, hi ha possibilitats després amb anàlisi de dades de poder extreure molta informació. S'ha de fer amb uns criteris, avui hi ha protocols que són molt bons. El que jo crec que encara, amb el volum de documentació que s'hauria de fer, segueix sent un tema de cara a pendent. Una prova també, és veritat, cada la gent va menys a les sales de... Jo a la meva època hi havia una cosa obligada que s'hagi tesi de llicenciatura. Jo mai no havia dedicat als arxius ni a la història. El meu pare es dedicava a la construcció i volia que em dediqués a aquest món. Però quan vaig estudiar, vaig haver de fer una tesi de llicenciatura. El meu company de pis, el Josep Maria de Puig, que va ser diputat d'Europa en Pau Repòs i va fer una tesi fantàstica, va dir que fer una tesi de la nostra ciutat, de Girona, estudiar amb l'autònoma. Jo la vaig fer aquell moment per tocar el voltet i per molestar, el va necessitar fer enderrocar el mite de l'Albert de Castro i el mite dels setges de Girona i ràpidament vaig passar de ser el fill d'en Daniel Albert, que era un regidor franquista honorable, a ser un comunista perniciós perquè enderrocava un dels mites de Girona, que era la resistència en aquests galatxos que ens volien venir, no? Si jo, sense aquesta tesi de llicenciatura, jo vaig arribar a l'arxiu el segon dia, tot i les condicions, que feia fred, que li faltava un vidre i que hi havia problemes, me'n vaig enamorar, vaig pensar, això serà la teva vida, dedicar-te als arxius, no? Ara ens falta una atracció d'aquest tipus. Ja no hi ha una obligació de fer una tesi de llicenciatura, per tant, jo crec que això ha anat en detriment una mica de la recerca i que ha costat una mica tard. I, per últim, les sales, ho veiem avui avui, no? Les sales que fèiem, ara haurem de canviar el dimensionament de les sales. També és veritat que això aquí m'ha de donar dades. Jo quan era a Calge de Barcelona, fins al 2004, jo recordo que teníem 30.000-40.000 usuaris, els quals 20.000 eren de la Casa de la Ratllaca, però també el contemporani dels distintes que contribuïen. Molt. I ara, si mira les estadístiques, l'hem anat baixant. A més, si mira les estadístiques online, s'han disparat cap amunt. Vull dir, jo crec que des del futur hem de seguir posant materials a la xarxa, tant com que hem de la digitalització sensata, adequada, avui de ser un objectiu, però és l'únic que ens pot fer recuperar gent que poder des de casa serà més fàcil que vingui, anirem perdent, crec, l'usuari aquell quedarà el nucli de militant de la recerca que li agrada, però jo crec que si volem ampliar el públic genealogista, gent afeccionada, hem d'anar cada vegada més a posar material.
Sí. Ah, em genera el dubte i que potser que podem discutir, no? Jo soc molt fan de la digitalització, eh? No, és molt còmode, a casa meva s'està força bé, no? Però clar, des d'un punt de vista de garantia, no? D'accés democràtic a aquesta documentació, en la mesura que no es pot digitalitzar tot, no crec que tinguéssim la capacitat de digitalitzar-ho tot, no sé si no seria millor realment reforçar la part de la catalogació, com deia la Isabel. És a dir, que sapiguem exactament què n'hi ha, que tothom sàpiga exactament què n'hi ha. I potser, agilitzar aspectes de la consulta telemàtica, és a dir, un correu, m'interessa aquesta carpeta que, pel que diu el catàleg, està molt completa, envieu-me-la sencera amb fotografies, amb digitalitzacions o amb fotocòpies, i que, sisplau, no trigui 6, 7, 8, 9, 10 mesos, com m'ha passat a mi mentre feia la tesi doctoral, eh? I això potser ens portaria a una altra qüestió, que és el tema de les fotografies als arxius. Però potser per aquí podríem... M'agradaria saber la vostra opinió. No, no sé, bueno, jo no sé, primer, és digitalitzar. Una persona que governava, si ho consultava, jo el que diria és que, d'una altra vegada, perquè no hi ha incentius a la recerca, cada menys, no hi ha, o bé fas un màster, si no, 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 ja no el fan sobre temes d'història, el fan sobre arxivística pura i fan bé perquè és el seu terreny, és el seu espai de treball. És a dir, en el sentit de que com està vist que l'entorn universitari ajuda, els treballs de recerca de batxillerat són molt joves i això els podria portar una primera empènia i poder els serveis educatius, els arxius que s'han anat perdent, serien un estímul en el jovent que s'aficiona als documents i que conegui aquest entorn. I el que volia dir és que a la mesura que tinguem una part substancial a la xarxa i pugui accedir en bones condicions i en bona qualitat, és poder més fàcil que una persona pugui treballar. No ho contradeia en el sentit de dir que els treballs de digitalització han d'anar en detriment dels organitzadors. Hauríem de tenir ara els accions digitals organitzats al 100%. No els hi tenim, però insisteixo, estem encara, ja deia, al final d'aquest procés d'organitzar fons acumulats. Això l'Ajuntament ara, que viu un lloc millor que jo, clar que jo, eh? Però crec que s'ha guanyat molt bé, 33 quilòmetres són 33 quilòmetres, 33.000 metres, poca broma, vull dir, que hi ha hagut un... No vull fer èmfasi molt al passat, eh? Però clar, l'assignatura pendent ha estat molt fort. Sí, ara tenim 50 acumulats des del segle III. Acumulats 50. El que jo ara, bueno, per anar acabant i per després també potser obrir el debat amb el públic i també amb vosaltres, en aquest cas també demanaré algun, suggerir algun tema, però si voleu interpel·lar-vos i debatre, perfecte. Bé, seria el bloc dels arxius, la recerca i la ciutat, no? Bé, dic que Barcelona es destaca per ser una ciutat d'arxius, no? Hem dit que Barcelona té la sort i el privilegi de tenir o amb molts arxius que s'han conservat en molt bones condicions i malgrat les guerres i coses que han passat a la nostra història, doncs ha perviscut aquest patrimoni que diem que a vegades és mil·lenari o almenys té 8 segles o més i tot, no? Voldria comentar-vos també la dificultat en aquest cas o la necessitat de la salvaguarda dels fons documentals, però sobretot, i una mica l'apuntava ara també la Isabel, seria aquests en mans privades, no? Perquè els públics, d'alguna forma, jo crec que estem intentant des de fa ja un temps salvar aquest, o organitzar, digitalitzar, vull dir. Però, per exemple, la premsa s'ha fet ressò d'aquests exemples recents, no? De l'Arxivo La Fuente de Santander, doncs que va comprar aquesta revista contractual de Ajo Blanco, els arxius de Nazario. Per exemple, s'han escapat també alguns, bueno, s'han escapat fora del nostre país, de l'arquitecte Antoni Coder, que ha anat al Reina Sofia, o, com deia abans també en Ramon Albert, de l'Agustí Centelles, doncs, que amb aquest acte que deia patriòtic dels seus descendents. Bé, què creieu que quina hauria de ser, per tant, una mica, perquè això sí que és un tema de debat, és a dir, els arxius hem de fer com altres centres culturals, com museus, etc., i adquirir aquests fons, hem de tenir pressupost per adquirir això, o quina seria la vostra visió en general sobre aquest tema? Si voleu, no tenim per què començar amb l'ordre aquest. Començo. Isabel. Diversos temes.
Una mica ho apuntava abans, és a dir, sabem que hi ha arxius diversos, gràfics o bé textuals, que estan en mans privades, i d'alguna manera jo crec que també des dels arxius públics s'hauria de fer una mena de crida, ja sé que l'espai és reduït, però en certs temes es podria fer, diguem-ne, acostaments, ja està una mica a l'aguai, perquè el que és desesperant és que arxius, per exemple, fotogràfics, es troben als Estats Units i han estat comprats al mercat de Sant Antoni per 5 euros. Jo trobo que això és el, realment... L'altre, jo crec que hi ha molts components polítics, en el cas d'Antelles, també qüestions de fons econòmic, qüestions de funcionament, etc. Però em preocupen aquests arxius que moltes vegades no se'ls ha donat massa valor i que jo crec que hauríem d'estar una mica amb les antenes parades i que aquestes antenes parades també és cert que només acabes connectant amb els que conserven l'arxiu, els directament productors d'arxiu, quan estàs investigant. I aquí també és una mica un peix que es mossega la cua, és a dir, descobreixes que hi ha nous arxius o que estan en mans privades perquè estàs investigant un tema i de manera directa o indirecta tu te n'enteres que hi ha un arxiu fotogràfic a tal lloc i que ho tenen, per exemple, el Sagrà. Llavors la relació és a dir, jo crec que hi hauria d'haver d'alguna manera antenes parades i clarament en el cas de l'arquitectura, el Reina Sofia, doncs hi ha una persona que està a la web dels fons d'arquitectura que poden aparèixer, llavors aparèixer o cercant. Per tant, crec que és una de les activitats que hauria de fer l'arxiu, acostar-se en els diversos fons que encara estan en mans particulars i fer propostes. D'altra banda, dir també que hi ha arxius extraordinaris, privats però públics, en temes específics, en concret parlo de la ciutat de Barcelona, que és el que més conec, i que jo crec que s'haurien d'establir lligams, vincles molt estrets. I vull citar-ne només dos, que els conec de manera directa. Un, pel tema de feminisme, que en el cercador municipal va tan escàs, hi ha un magnífic arxiu que és que la dona, que des dels anys 70 va recuperant material, i crec que hi hauria d'haver una mena de lligam, vincle, relació, establir xarxa. I un altre arxiu històric monumental i extraordinari és l'arxiu històric de Roquetes Nou Barris. Clar, és a dir, és una part d'història que l'arxiu central, l'arxiu de la ciutat i molt menys l'arxiu del districte de Nou Barris no té. Com establim aquests vincles? Suposo que m'he de manifestar sobre el tema de pagar o no pagar els arxius, no sé si se'm demana. Jo crec que hi ha molts arxius i que, és a dir, que hi ha arxius que també són sobredimensionats econòmicament i que hi ha d'altres arxius que ens interessa moltíssim i que posa el cas Sagrà, és a dir, el Sagrà, l'equip de fotògrafs Sagrà, molt actius en la transició, el que volien era que aquell fons no es perdés i l'arxiu fotogràfic ràpidament es va interessar. És a dir, està com molt lligat també, jo crec, la investigació a l'aparició d'arxius que no es coneixen i crec que des dels arxius públics s'ha d'establir tenir antenes parades i, d'altra banda, establir també amb els arxius. N'he citat dos, però hi ha molts més a Barcelona. Establir algun vincle, alguna relació amb aquests arxius en mans privades però que són públics, que tenen uns fons de documentació on els arxius municipals, diguem-ne, que van molt escassos. Jo estic totalment d'acord amb el que diu la Isabel. I una cosa bona és que la dona potser tenen uns fons que estan en mans particulars, però són molt atentes quan hi vas, són espectacularment, ho faciliten tot, surts amb documents que et donen repetits, és increïble i jo crec que tens tota la raó en què s'han d'intentar establir uns lligams, algunes coses perquè aquests arxius acabin fent xarxa, es creï una sinergia i tot funcioni. Quan he entrevistat testimonis és que m'han manifestat, m'han ensenyat papers que tenen, fotografies, i tinc més. Un dia ja ho ficaré en ordre.
i mostren preocupació perquè diuen jo d'això no em faré res, qui menys em farà seran els meus fills el dia que jo no hi sigui, on em recomanes tu que ho dipositi? Llavors jo començo a fer càlculs de dir va acabar a bo amb el partit, amb el sindicat, amb el no sé què, on ho podria dipositar, en me, on li podria proposar. Llavors moltes vegades, i no dic que en si mateix sigui una cosa negativa, però sí que moltes vegades personatges d'una talla nacional acaben dipositant els seus arxius al, si ho fan, al seu arxiu del poble, i que diguéssim la vida d'aquell arxiu una miqueta acaba allí. Però jo no sé si n'hi ha, si existeix o si seria desitjable fer una mena de protocol unificat entre arxius públics de l'administració, etc, etc, els particulars, diguéssim, ja són fills d'altre paner, però per a oferir-los un espai, una normativa i unes garanties de com serà tractada la seva documentació. Sí, no, si volem que els arxius siguin reflexos de la societat, que volíem d'obrir portes fa 100 anys, amb l'arxiu de la Junta de Vivienda Prou i 4 d'una fàbrica, clar, que han anat, si volem que l'investigador tingui una probabilitat de fons per poder fer una recerca de qualitat, hem d'eixamplar l'espai cada mes. Fins fa 4 dies, deia molt bé, l'arxiu de Barcelona, doncs de la fàbrica tal, aquella fàbrica tanca el poble nou, aquella fàbrica de tal lloc, una de química, una de tèxtil, una de seguer, una associació, una personalitat, un Joan Maragall, un escriptor, un... Clar, i ja van fent una mera trenca coses. Clar, això ara encara s'ha complicat molt més. Hi ha els nous arxius, ja, tot pel tema de... Així m'ha dit, va fer l'arxiu de Dolors, va fer l'atemptat. Aquí ja has participat, a l'atemptat de les Rambles, tot el que s'ha recollit a l'atemptat de les Rambles. El moviment dels indignats. Noves temàtiques, ho deia el Gerard, no? O no tan noves, però tot el projecte de gènere. Temes de minories, temes d'ecologia, d'explotació de recursos. És a dir, cada vegada més ens trobem que l'arxiu no pot estar inactiu esperant que li portin, sinó que s'ha de moure. Hi ha dos moviments que han fet l'Associació d'Arxivistes de Catalunya, en aquest cas ho crec que ho ha fet molt bé, un que es diu Arxivem el Moment, que van recollir tuits, vídeos i gravacions de les santíssimes garrotades que s'han repartit en aquest país últimament davant de les manifestacions, i ja ho han documentat. I han dit, tot, si el teu poble resulta que la policia, la Guàrdia Civil, qui fos, ha repartit més coses dels que tocava, gravo, filmo, deixa la prova, arxivem el moment i tinguem això, o han fet el cuento. I tot aquella recollida de tuits, sobre tema, molts de política de gènere, quedes, d'aquí uns anys, algú llegeixi i dirà, al segle XXI, la civilitzada de Barcelona, hi havia una quantitat de bàndols i d'animals que deixaven petit a l'Ortega Smith, que és un autèntic desmortant, no? Vull dir, clar, veus que la societat funciona amb uns mecanismes que o ho recollim o realment ens quedarem amb una part de la informació que reflectia, o sigui, no ens quedem amb l'aparença. Ciutats civilitzades, llançaments que funcionen bé i no veiem els megafons d'aquestes ciutats. Per tant, per aquí hauria d'haver-hi un moviment fort, que això que ara se'n diu l'arxiu social. Fins i tot hi ha una ONG, que era presidenta d'aquesta ONG, ara s'ha passat per ser la nostra presidenta de Civil Sense Fronteres dels Estats Units, que es diu Witness, testimoni, que és que et diu, si vostè veu un... Jo ho vaig aprendre, és fantàstic. Si vostè veu un acte de brutalitat, agafi el seu mòbil, el celular, agafi el mòbil i vostè agafa i es geolocalitza, estic al Born, són Xoc en Ramon Albert, són les 6 de les 5 de la tarda i aquí hi ha aquest acte i el data i el propi mòbil porta unes metadades de localització, etc., que fa que jo un moment de tapar, si el truc podria portar com a prova en un tribunal, i si no et trobes amb els desmentits, de dir, no és veritat que passés això, ara amb el tema de les feines, no? Bueno, doncs sí senyor, perquè per tant, però això no ho va gravar, es va geolocalitzar, va dir qui era, va dir l'hora i el moment, i ho va gravar i unes metadades que demostra que la persona no ha pogut manipular allò. Vull dir que aquí se'ns obre un escenari extraordinari i brutal, el qual, com sempre, falten els recursos, però sí que jo crec que ha d'haver aquesta mirada àmplia de dir, si volem ser reflex del joc del segle XXI, hem d'obrir les portes i no contentar-nos poder el que és clàssic del que hauríem de tenir. Per acabar, tema de compra. No pensava que la gent va fer una compra. I en aquell moment va haver-hi un gent que va fer de molt, no? Ah, el mercat. Hi ha moments... La qüestió és saber-ho triar. És veritat que molta gent que és patriota i ho recalca. I això seria l'ideal. Ara hi ha arxius importantíssims que podem determinar si pots lluitar per ells.
No et pots anar altre patrimoni cultural, després pot passar altres coses. Eh? L'Estat té dret a retracte, però t'ho pot fondre de les mans. O, per exemple, el Puig de Pau era un arxiu que, si no es feia una intervenció d'aquest tipus econòmica, s'hauria produït un arxiu absolutament extraordinari, que no hi va haver els recursos, la voluntat política, i es va fer. Ho dic perquè, de manera selectiva, s'hi pot fer. Qui ha encetat més al mercat, curiosament, han estat els arxius, han estat els museus. Ara està de moda. Exposicions sobre cultures d'arxiu, el paper de l'arxiu en l'art, art i arxius, i això les publicacions sobre això, arxiu, ciència i societat. Teniu sorpresos com l'arxiu té una centralitat extraordinària al món dels museus, que són, la Sofia sobretot, dels que tenen diners per fer compres de fons que probablement són supervalorats, però que sí que fan una certa... Primer, l'element sembla que s'enduï una cosa que és del país, l'altre, sobretot, és el fet que hi ha una inversió econòmica darrere, però en molts arxius no podrien resistir. Per tant, com a cas extraordinari, jo crec que és legítim, no com a sistema de funcionament, però després un determinat, com a sortir la premsa al cas Centelles, l'endemà al dematí d'un que venia i volia regalar l'arxiu, no te'l volia regalar i demanava 200.000 euros, no? I després era dir no, i molts el van acabar regalant perquè tenia la idea que si tens un arxiu fotogràfic tens un tresor. I aquí, aleshores, el propi conflicte entre els propis arxius del país, no? Tenia que haver anat, aleshores, pressions, que el Nacional tenia més diners ja pagat i el de Manresa no els tenia, i aquí també podia, el Cristian demanava un cert ordre, un cert pacte, podria haver sentit, no? Unes condicions, potser sí que li pot haver fet. Molt bé, moltes gràcies. Jo no moriria de ganes d'intervenir, però com aquest matí ens ha marcat la Livintró, que ella moderava i que no expressava opinió, no ho faré, tampoc. Però cediré la paraula per si hi ha alguna pregunta entre el públic, perquè estem ja doncs, a l'últim tram d'aquesta taula. Si hi ha alguna qüestió que es vulgui... Sí? Aquí hi ha una persona. Hola, se sent? Sí? Ara, bueno, aquí. Bueno, em dic Lisa Berger i fa un any he treballat en una sèrie que es diu Espanya en color, que és sobre franquisme per al canal privat Discovery D-Max, que s'està emetent i que he passat com a documentalista tot l'any buscant en els arxius sobre el franquisme per demostrar que realment en fonts primàries que havia fet el que hem dit en el documental que feia Franco. I aleshores havíem d'anar, per exemple, al Arxiu General de l'Administració a Madrid, a Alcalá, i no saben el que tenen si no la dius tu, en quin caixa està, i per sort, per exemple, coses que venien del Ministeri d'Interior, el Ministeri sí que sabien en quin caixa estava, aleshores podia dir al Arxiu General d'Administració, mira, busquen aquest caixa i dona'm. I aleshores, quan ja l'havien localitzat, perquè vaig dir jo exactament en quina caixa, volia cobrar 100 euros per pàgina, per documents que no tenen creativitat, i és una cosa que volia plantejar aquí perquè és un tema d'accés. I una cosa és custodiar i cobrir les despeses, que em sembla molt bé, i aquest diner, si anés a pagar una altra persona pel catalogat, estaria encantada, però no sé si és el cas. O sigui, el tema de que els mateixos arxius no tenen res clar el que és el drets de morals o drets d'imatge, o sigui, que s'entenen amb el dret de cobrar 100 euros per pàgina de press release, o sigui, un document que no té creativitat, que és un ministre que ha dit si posa aquest home en un camp de concentració. I aleshores hi ha, en canvi, el Centre Documental de Memòria Històrica, que antes era el Arxiu General de la Guerra Civil, han decidit que el nostre projecte era d'interès cultural i no ens va cobrar drets. I és el mateix, és el Ministeri de Cultura, el tot, però en un arxiu diuen, ah, pues, aquest projecte està molt bé perquè parla del franquisme que no es parla en profunditat tant.
I aleshores és una mica reivindicat aquest fòrum el criteri més consistent per tots els arxius, que no és el de ciutat. I per l'altre costat, parlant de lo que heu dit d'incentivar els arxius privats, he tractat amb molts arxius privats de fotos i les he animat a donar els fons a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Les he donat el link a com es pot accedir perquè, i encara rebre els diners dels drets, o sigui, no perds els drets perquè si deixes accés. No sé si l'han fet, però com a documentalista jo vull que després una persona que no sap, perquè sap que el fons de Paco Elvira o algun fotògraf es pot trobar a un lloc, no? Que és la memòria de transició. Bueno, tinc moltes més coses, però bueno, volia compartir aquesta preocupació. No, el dret d'accés a la informació pública és un dret democràtic, per tant, teòricament hauria de significar cost. Vol dir que cobraran per la fotocòpia 0,10 o un cost que, per la despesa pura, no? Com a tipus, no hauria d'anar per aquí. El que hi ha de ser entre els arxius fotogràfics és per si a vegades que, per exemple, una persona fa una sessió o una donació a un arxiu, ho fa unes determinades condicions. I en alguns, que a la Covid, a diversos fotògrafs que fan una sessió, una venda, alguna fórmula jurídica en un arxiu, i diuen que cada vegada que surti una fotografia, jo cobraré un percentatge de la fotografia perquè això és el meu patrimoni i vull tenir una jubilació millor i fins aquí pot haver un pacte i podria ser raonable. Però no pot ser, està demanant 100 euros per pacte de lleines. Però això és una autèntica barbaritat. Això costaria una fortuna. Jo entenc que podríem cobrir costos o que, això, fotografies fotogràfics, els drets de propietat intel·lectual moral del fotògraf s'hagin de respectar i aquesta persona tota la vida ha treballat ja, ha cobrat acumular un patrimoni sensacional, l'ha cedit en una administració, pugui rescabalar-se a la jubilació mínimament de quan s'utilitza aquest fons amb uns preus raonables. O no pot ser això. I el que sí que és veritat, ho dius, ja ho havia sentit una altra vegada, és aquesta diferència de tractament. Hi ha llocs que tot és gratuït, que ara no cobren ni la fotocòpia, i hi ha llocs doncs, que et volen fer pagar com si fessis milionari, que en una feina que feu molt bé, per cert, ho he vist, és magnífica, però que és una feina que precisa darrere de tant d'hores una inversió econòmica per la nostra extraordinària. Sempre diuen que ha de prevaldre el criteri d'utilització de recerca, patrimoni cultural, coneixement, educació, i aquest hauria de ser el criteri preponderant. L'excepció hauria de ser el cobrament per casos molt precisos. Sí, no, vinculat amb això, no? que a més és una batalla, crec que hem de donar els historiadors, que és la certa absurditat que n'hi ha en que l'Arxiu General de l'Administració, que l'has citat tu, que t'has d'esperar 7 mesos a rebre un paquet de fotocòpies, quan jo amb el mòbil en 10 minuts ho tinc arreglat. I sé que té a veure amb... que els arxius també són molt gelosos de la documentació que tenen, no? Però bueno, jo aquella documentació després la puc penjar a la xarxa perfectament, perquè la puc digitalitzar, puc fer qualsevol cosa, no? És a dir, ficar límits en una època en què la reproductibilitat tècnica fa possible disseminar tota aquesta documentació, no? I, bueno, sí, els preus prohibitius en certs arxius. Alguna qüestió més? Sí. El senyor Josep Mouran. Aquí, espera. Perquè fa la ciutat, els arxius de districte van començar sent arxius històrics. Després es va afegir el caràcter administratiu i ara s'ha tret el caràcter històric i només un administratiu. És clar, això, jo veig que en el cas que tinc més a prop, el de les Corts, quan era històric, doncs feia moltes publicacions i estava, diguem-ne, la directora, l'equip que hi havia, disposat a, en fi, a gestionar o a seguir la gent que tenia una documentació. Ara això s'ha acabat. Són administratius i prou. Perdó, contesto per al·lusions només i com a excepció jo diria que és una percepció que tens, però no és així, són administratius històrics, continuen a ser, el que passa que no es fa tantes activitats, potser com en certs moments s'havien fet i sobretot a les Corts,
perquè hem reorientat una mica els arxius de districte cap a funcions més arxivístiques i no tant en aquest sentit com tu comentaves, i això és seriós i constat. Jordi. Hola, bona tarda. Una mica responent a la companya de Minoria Absoluta, no? Del la documentalista, que és un tema especialment complicat, els drets d'explotació i concretament d'imatges. En el cas concret vostre parleu, a més, d'audiovisual, que encara és més complex, no? No, comentar dues coses, que la tendència es va cap, seguint directrius europees i també la legislació vigent, es va cap a facilitar la reutilització de la informació des dels arxius públics. El que passa que això no sempre és possible, com comentava en Ramon Albert, perquè no sempre es té ple domini sobre els drets, etc. No? Una altra cosa és que la majoria d'institucions públiques, i no sé si és el cas de l'arxiu d'Alcalà, no? Però que mantenen una duplicitat de tarifes per ús comercial i no comercial, especialment difícil d'interpretar quan és, en aquest cas vostre, una productora que ho fa per una televisió privada i que, a més, en l'àmbit internacional, perquè si mires les normatives d'ús, les llicències que pots facilitar són per un ús en un país, en un idioma, clar, si això ho interpretes, per exemple, el cas de Dimax, no sé, ara sense conèixer massa el cas, que realment es difondrà tot el món en diversos idiomes i possibles remissions, etc. Realment, si apliques l'ús comercial, potser sí que surten els 100 euros per pàgina, no sé. En qualsevol cas, crec que des de la professió arxivística es va cap a facilitar aquesta reutilització al màxim possible i sempre que hi hagi aquest interès cultural i legítim que crec que ha de passar per sobre de tant de protecció de dades de caràcter personal com de drets més específics com pot ser la propietat intel·lectual, que evidentment tampoc ens la podem saltar, però que no sempre és justificable. En el cas d'una imatge històrica que, com deies molt bé, no és creació, seria discutible si arderia uns drets d'explotació o no. Però bueno, jo també una mica defensant el sector dels arxius que realment estem cada vegada amb més dificultats per distingir entre l'ús comercial o no, perquè sovint són encàrrecs d'institucions, però que també a vegades els executa una empresa, aleshores si ho demanen com a empresa hauria de ser ús comercial, si és la institució que ho demana directament no hauria de ser. I bueno, tant de bo tinguéssim més endavant doncs, tots els recursos i realment es poguessin aplicar amb tota la seva intensitat aquestes polítiques de reutilització que ens demana la Unió Europea, però que per altra banda, quan es traslladen a la legislació del país, sempre diu amb excepció dels documents protegits per la llei de propietat intel·lectual. I sempre que no generi un ingrés que faciliti el tractament del fons. Que aquest és un tema important perquè sovint aquests ingressos tampoc van, com ja insinuaves, no van a vegades a la pròpia institució arxivística, sinó que van a la institució de la qual depenen. No? Però bé, que sí que és un tema especialment complicat, sobretot en el terreny audiovisual. I enhorabona també per la feina, que crec que aquí també hi havia el tema de l'acoloriment, que crec que l'altre dia ho vam parlar en unes altres jornades, no? Que també, per exemple, interpretat com a obra artística, l'acoloriment doncs, potser seria una cosa discutible, perquè diem que s'ha de respectar la integritat de l'obra i l'aspecte original. En el cas d'un document, com és aquest cas, més, diguem, amb un valor més aviat documental, per dir-ho així, doncs crec que sí que seria justificable l'acoloriment, no? Però en aquest cas també es fa difícil a vegades seguir les pròpies normatives d'accés i de reproducció dels centres d'arxiu. Molt bé. L'última intervenció per complir amb el timing. Sí, a veure. Jo volia parlar una miqueta. No m'ha acabat d'agradar com es parlava a la taula de les i els professionals d'arxius. A vegades vas, segons qui t'atén, ho trobes, segons qui et diu que no ho tenen. A veure, jo vull fer una defensa de la professionalitat d'aquestes persones que estan al capdavant dels arxius i que estic segura que posen tots els recursos per facilitar-ho. Una altra cosa és que potser cal que des dels arxius, centres de documentació, biblioteques, etc., es faci més formació al públic usuari. O sigui, fa un temps es deia que els arxius treballaven cap endins. Jo crec que ara s'han obert, es fa difusió, potser s'hauria de dedicar més atenció també a la catalogació que ha quedat una mica en segon lloc, tu ho deies, Isabel, que s'ha de catalogar, però potser s'està donant molta atenció a la difusió i hauríem de trobar l'equilibri, no? I formar investigadores, formar els investigadors que van als arxius i fer-los accessibles.
I amb això ho lligo també amb el tema dels llenguatges d'interrogació, els descriptors que deies tu. Els llenguatges de recuperació s'han d'actualitzar i han d'estar d'acord en el moment. I en aquest sentit potser som massa tècnics i no arriben al gran públic, com poden ser ara alumnes de secundària o no aquells grans erudits que eren el públic tradicional dels arxius. I per acabar, també m'agradaria que potser algú s'hauria de posar a treballar en algun moment els fons personals de dones, no? que hi ha als arxius o perquè no n'hi ha masses. No? I era això. No, totalment d'acord amb el que dius, és tot el contrari, he dit, ostres, la gent diria que jo jo de l'actualitat com pobres, no per manca de temps. Jo el que volia fer, especialment, insistim en el concepte, que no tenim tantes portes obertes, hem de fer tantes coses que un professional dels arxius ha de ser un mag, un dia en una conferència deia que és un humanista del segle XX, ha de saber de tecnologia, ha de saber de tant administratiu, ha de saber paleografia, ha de saber gestió de documents, vull dir, el repte és brutal, i demanar més a la gent, no sé si pot demanar més, però el que passa a vegades és que, esclar, si estàs molt sol en un arxiu, sí que et pots trobar a vegades que no tens temps per atendre totes les preguntes que et fan, o tenir tota la formació, perquè la formació d'atenció a un lloc, general, si són de la ciutat, de la ciutat contemporània, tenen una tradició de gent que està a la sala de consulta, que està molt ben preparada i que està molt bé donant resposta. No? Amb un arxiu impersonal li estan demanant una persona pobra, l'estem demanant tots, que sàpiga una miqueta de tot. No? Però sí, com tota la dona, el sentit de l'esforç que fa la gent és extraordinari i ens mereixem que lluants és tots els que treballen. És una feina, a vegades, que ens paguen final de mes, però una feina més patriòtica que econòmica, veritat, no? I és per passió, perquè t'agrada, no? No, per no sé si hi ha alguna opinió d'alguns o... Jo voldria deixar constància en el sentit que jo no hagués pogut fer la tesi si no hagués estat la labor encomiable dels arxivers que apareixen tots i tal a la introducció. Però sí que és veritat que tenen una sèrie de limitacions, en el sentit que molts cops, el que comentava el Ramon, no? Són pocs i saben l'arxiu, coneixen el que coneixen de l'arxiu. I el dia que vas, que trobes l'arxiver que sap el que a tu t'interessa, perquè al final és una qüestió molt particular i els fons dels arxius són enormes, però bueno, sí que n'hi ha, diguéssim, aquest factor humà i com a factor humà, diguéssim, imperfecte i igualment valorable. Molt bé, doncs jo subscric algunes coses, altres no, però sí que, no, prenem nota, jo crec que a nosaltres ens aporta, bueno, m'apunto això del catàleg en línia, Isabel, ho revisarem. Com deia el Ramon, és una feina de molts segles a vegades i reflectim amb les descripcions a vegades el que realment és d'aquell moment i segurament doncs, hem d'actualitzar i bueno, en la mesura també cal dir de la digitalització que és un repte però com comentàveu no tot s'acaba amb la digitalització però això és el que els nostres polítics a vegades els interessa, no? Que estigui digitalitzat l'arxiu, no? Però abans has d'explicar doncs, que abans de digitalitzar cal organitzar, cal catalogar i això doncs, no sempre és fàcil de fer-ho entendre, no? Però bé, la nostra tasca és ingent, però com deia vosaltres, en Ramon, doncs, la il·lusió i l'empenta doncs, no ens falta. Moltes gràcies i passem a la següent taula. Gràcies.